Olot seran 15 els supermercats que aquest any doncs, participaran en aquesta recapta d'aliments. Això ens permetrà, doncs, pensem, continuar augmentant amb aquesta línia ascendent doncs, que hi ha hagut els últims anys. Us he de parlar de què és la quarta recapta. L'any 2009 es van recollir 11.000 quilos d'aliments, però l'any 2010 ja van ser 23.000 i l'any passat 32.000. Per tant, pràcticament han set en 10 tones els aliments recollits o que han anat augmentant. Això demostra una gran implicació de la ciutadania per un tema doncs, que preocupa a tothom. Destacar-vos també els productes que per nosaltres són més importants, els que en tenim més necessitat, que són bolquers, alimentació per a nadons, detergents, conserves i productes d'higiene personal. Aquests són els productes prioritaris. No vol dir que no se'n puguin aportar d'altres, que això ja hi ha la informació corresponent que els més de 200 voluntaris que fan possible aquesta recapta orienten a les persones que van en els supermercats perquè puguin fer les seves aportacions, però sí que destacaríem tots aquests productes doncs, que són els que necessitem amb més freqüència. El cor del gran recapte d'aliments és Olot. Jo vull remarcar que hi ha molta gent de comarca que ve Olot en les grans superfícies i que col·labora molt també en el centre, diríem, de la comarca, però no deixa de ser molt important que tots els ajuntaments de la comarca s'impliquin i els voluntaris de tots els pobles s'impliquin perquè puguem d'alguna manera recaptar el màxim. Jo voldria fer un agraïment especial a tots els ajuntaments de la comarca que un any més s'han cregut aquest treball tan necessari i que aquest any d'alguna manera puguem igualar o superar els altres anys. Aquest és el meu desig. I per tant agrair a les entitats que ho organitzen, però també en especial als ajuntaments i d'una manera més especial encara a tots els voluntaris que de fet de cara a la comarca cada vegada hi ha més voluntaris que es preocupen per aquest gran recapte. El gran recapte és, diguéssim, un dels moments puntuals de recollida. Hi ha una intervenció, com han fet referència les persones anteriors, de la societat civil garrotxina en aquesta tasca, però durant l'any hi ha un treball silenciós i callat que és l'aplicació, diguéssim, d'aquest treball solidari a la nostra comarca. Com tothom sap, el Centre de Distribució d'Aliments és un espai destinat a oferir això, aliments bàsics, productes bàsics o productes de neteja de primera necessitat, persones que estan en situació de precarietat, podria ser temporal, i que en aquest moment no poden cobrir les necessitats més bàsiques. El Centre de Distribució d'Aliments també ofereix activitat complementària com formació, no obligada, però sí recomanada a tots els usuaris que hi assisteixen, de manera que hi hagi alguna cosa més, a part de rebre només un ajut puntual per anar, diguéssim, per poder tirar endavant en aquest moment d'escassetat. Hi ha unes quantes dades que potser va bé recordar per veure la magnitud del treball que s'està fent, i deia abans, de manera força silenciosa, extensivament al llarg de l'any. Penseu que hi ha, en dades de gener a setembre, 600 famílies ateses aquest any, 2013, 600 nuclis familiars, que això representa 129 famílies més que l'any anterior. Per tant, la progressió crida l'atenció i es converteix en preocupant.